Hola, bon dia. Estem a l'edifici Mateu Arfila de la Universitat de les Illes Balears. Estem transmetent l'ocupació de l'edifici en víspera de la vaga general. Estem amb en Lluc Gaià, portaveu de l'Assemblea UIP, i volíem demanar què esperen de l'ocupació de l'edifici. Bé, ara mateix, fa uns minuts, acabem d'ocupar l'edifici Motorfila, com havíem anunciat ja, nosaltres ho fem obertament i sense cap problema. La nostra ocupació és bàsicament, per una banda, difusòria d'allò que fèiem l'assemblea de la UIP, de tot el tema de la vaga general que hi haurà demà, les reivindicacions de la classe treballadora i també les reivindicacions dels estudiants i de totes les coses populars de Mallorca. I a més també és un tema organitzatiu que és demà afrontant la vaga general activament en el campus universitari